I en futbol, el Real Mallorca segueix preparant el partit de diumenge contra el Cádiz. I la millor notícia per a Javier Olaizola és la recuperació total de Joan Oriol. El català ha completat avui tot l'entrenament. El tècnic el necessita perquè ara mateix la defensa està en quadre. Juste i Saúl estan sancionats, en Sotegui i Company segueixen lesionats i Juanjo Nieto del filial també arrossega molestes. Aquí, com veiem, Joan Oriol, que avui, com dèiem, ha completat l'entrenament amb normalitat i, per tant, en principi, si no hi ha res de nou, podrà comptar per Olaizola aquest diumenge. El tècnic ha tornat a col·locar avui a Juan Rodríguez com a central, podria fer parella en Raillo, que tornarà a jugar després de complir un partit de sanció. El mateix passa amb Eduard Campabadal i amb Brandon Thomas. El de Calador ha ocupat avui la banda dreta. Qui també ha entrenat avui les ordres de Javier Olaizola és aquest futbolista, el seu nom, Alexa Damjamac, defensa central de només 18 anys. És un dels fitxatges que el club ha tancat al mercat d'hivern. Això sí, en principi ha arribat per reforçar el filial. En el seu primer dia amb el primer equip no s'ha separat de l'Ekic i Xaxa Gellar, servis com ell. Veurem si convenç Olaizola, com ja han fet altres jugadors del Mallorca B. De ben a prop, també l'ha seguit avui Maeta Molango. El conseller delegat del club no ha perdut detall de l'entrenament.